L'escola de ciclisme Can Anglada compleix 15 anys. Sens dubte, el Club Agarenc és ara mateix el bressol d'aquest esport a Terrassa i a la comarca per a tots aquells nois i noies que s'hi volen iniciar des de petits. La seva creació el 2001 respon a una demanda per part de molts pares i també a una necessitat existent més enllà de la ciutat de Terrassa. Hi havia un buit a Terrassa, però creiem que també hi havia un buit dintre del que era el ciclisme infantil a Catalunya. Hi havia molt poca participació en curses de ciclisme infantil i a part doncs, a Terrassa hi havia un buit, que no hi havia res. És a dir, ja ens vam reunir quatre persones en aquell moment que vam crear el Club Ciclista, o l'Escola de Ciclisme, el Club Ciclista ja existia. Vam aprofitar per posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. El ciclisme infantil, bàsicament, era anar a participar en curses. Nosaltres vam començar a treballar la part formativa, no pròpiament competitiva. De fet, els dos primers anys em sembla que no vam anar ni a competir. Ens dedicàvem a fer sortides, sortíem a mountain bike, sortíem doncs, a polígons, a fer gincanes, fèiem una mica d'activitat doncs, pels nanos, sense pensar en portar-los a córrer. Aprofitant la infraestructura que hi havia del Club Ciclista Can Anglada, nascut el 1981, es va posar en marxa aquest projecte de ciclisme de base. Actualment l'escola compta amb 25 nois i noies d'edats compreses entre els 5 i els 14 anys, a més d'aquells joves que ja s'hi tradueixen en competicions de més alt nivell en edat cadet. Un creixement quantitatiu, però sobretot qualitatiu. L'escola ha crescut a nivell quantitatiu, com dèiem, amb nanos, però a nivell qualitatiu també perquè cada vegada sabem millor el que fem i la pròpia experiència de treballar amb els nanos ens ha permès corregir, ens ha permès modificar coses, ens ha permès introduir-ne de noves. L'escola, com a tal, ha tingut diversos reconeixements, tant a nivell federatiu com a nivell col·lectiu, com a nivell gremial, per dir-ho així. Jo sé que altres clubs doncs, de Catalunya ens poden considerar com una escola ben planificada, ben portada. Crec que és una escola que ha sigut una mostra per a altres clubs. La construcció del circuit municipal de ciclisme ara fa 13 anys ha estat clau en el ressorgiment d'aquest esport que havia tingut una gran tradició durant la segona meitat del segle passat. El circuito es cerrado, los niños practican su deporte, no hay ningún tipo de peligro, que sí que hay peligro, pero no es un peligro que, como la carretera, y entonces lo que es las personas, los padres y esto, pues están tranquilos porque están cerrados, pueden hacer su deporte, su actividad, entonces los niños prueban, el niño empieza a probar con cualquier tipo de bicicleta, la mountain bike mismo, da 5 o 6 vueltas, 7 vueltas, prueba 2 o 3 semanas, si el niño, por ejemplo, por lo que sea, le gusta, pues continúa, si no le gusta, pues no continúa, que el niño ve que, por ejemplo, le gusta, pues se decanta, pues ya buscamos una bicicleta de carretera, que él de segunda mano para que lo practique mejor. L'Escola de Ciclisme Can Anglada practica tres disciplines, la carretera, la pista i la BTT, i està estenent la seva xarxa molt més enllà de Terrassa. Aquest any ha posat en marxa un programa de detecció de talents en pista al Velòdrom d'Horta. Corredors com la Nerea i l'Aitor han apostat per aquest esport. Jo primer vaig començar a fer ball, però no era el meu, i el meu germà feia ciclisme de BTT també, i vaig decidir provar-ho, i el meu pare em deia que sí, vinga, fes-ho, no sé què, i jo no estava molt decidida. Però després de les amistats que vaig fer, dels amics i tot, doncs em vaig decidir per fer el ciclisme. Vaig començar fent piscina. El meu pare feia moltes vegades BTT i sortia amb ell amb cadireta sempre. Un dia em va dir, vinga, prova de fer ciclisme. Vaig provar a fer BTT i el primer dia em va agradar molt i jo vaig voler començar a anar sortint. I ara, fa potser dos anys i mig, vaig començar a fer carretera aquí en el circuit. Aquestes promeses del ciclisme tenen garantida la seva continuïtat formativa a la ciutat amb el naixement de Terrassa Ciclisme Club.
La unión de Can Anglada, Penya Ciclista Niquis y Corbi els permetrà apropar-se al ciclismo profesional. A mí me agradaría ser profesional de gran y poder decirle a los nens petits, a las noies, a los nois que fessin el ciclismo, que es un esport bastante divertido, que podeu fer més de lo que pots fer y que es deixin del futbol y del bike. Yo vull seguir fent ciclismo, m'agrada molt y es un esport que vull seguir-lo fer. Es un esport que et diverteixes, pots fer coneixent cames y pots fer moltes coses. Potser quan siguis gran serà bo o potser no, però farà coses bones.